Ni Messi ni CR9. El nou ídol de la Costa Brava és el jugador Facebook. Encara amb rostre desconegut ha aixecat una gran expectativa. El Palamós Futbol Club ha engegat una innovadora iniciativa per fitxar un jugador a través d'aquesta xarxa social. En una reunió de la junta directiva, la bombeta es va il·luminar i, dit i fet, van muntar la campanya. I se'ns va córrer de dir que pues podia pagar cadascú un euro i fitxaríem un jugador. I a partir d'aquí ha sigut com hem començat a fer tota la iniciativa aquesta de muntar tot aquest tinglau. I de moment no està anant gens malament. En només una setmana el club ja ha recaptat uns 500 euros i la caixa va creixent dia a dia. Per fer el donatiu pel jugador Facebook s'ha obert un número de compte corrent a una entitat bancària i aquest cap de setmana es posarà una guardiola al nou estadi per tal que els pocs avesats a internet també puguin aportar el seu granet de sorra en aquest projecte. Funciona de la següent manera. Nosaltres pel Facebook demanem un euro per fitxar un jugador Facebook. Li demanem jugador Facebook i aviam si tothom fa una aportació d'un euro i qui vulgui, i allà on arribem i quan no, arribarà al club i no haurem de fitxar un jugador ja que tenim una plantilla curta i tenim uns lesionats de llarga durada. La mida de la plantilla i les lesions fan que, excepte la porteria ben ocupada per Joan Bayona, es pugui fitxar a qualsevol posició del camp. La Junta no ha volgut revelar noms, però ha admès que ja ha fet algun contacte per posar foto de perfil a aquest nou jugador. Tot i això, l'afició, com l'espècie d'accionistes que seran d'aquest jugador, també podrà opinar. Esperem la caixa, però de totes maneres serà una cosa que també el que farem serà demanar l'opinió a tothom que col·labori amb aquesta iniciativa des de l'euro o més. Vull dir que amb un euro sol no en tenim prou, volem més. I després demanarem, també farem una altra enquesta, aviam qui jugador volen que fitxem, si un delanter, si un defensa, si un mig. La junta directiva del Palamós es mostra sorpresa pel ressò que està tenint aquesta notícia. Mitjans de caràcter nacional i estatal ja s'han posat en contacte amb el club per interessar-se per un afer que podria crear escola, ja que en èpoques de vaques magres cal apostar per la imaginació. Al principi semblava una mica sorprenent, però ara tothom, la iniciativa a tothom li agrada i creiem que és una bona iniciativa perquè no podem sempre estar picant a les mateixes portes i aviam si surt alguna cosa bé, és provar-ho. Tal com va fer Obama en el món de les campanyes electorals o el futbol anglès amb els clubs multipropietat dels seus aficionats, el Palamós podria revolucionar el món dels fitxatges en el futbol modest i clicar al m'agrada en aquest projecte peculiar.